Un full en blanc, dur com la pedra, fred com l'hivern, gris i nu, dur, tal com ets tu. Un pensament i una flor tendra, del món canviant, tu n'ets l'herència. Fred com el roc i la carena, abrusador com un 30 de juny, dur com la vida d'un carrer en venda, tou com l'esponja del bany de Neptú. Del temps en vant n'ets tu l'herència, un full en blanc, les lletres de sang.